Meritori triomf el que ahir protagonitzava l'Ontinyent davant l'Alzira, aconseguint el gol de la victòria quan ja jugaven amb 10 per l'expulsió de Francesc. Amb dos equips no defraudaren i sobre el Clariano buscaren els 3 punts des de l'inici, punts que es quedaren en casa. Oye, yo creo que es uno de los días que más orgulloso me siento de ser entrenador, porque de ver a un grupo de chavales, una plantilla tan corta y tan implicada, es difícil de ver en cualquier categoría. Yo creo que lo de hoy creo que ha sido con 10, con 9, con Fuentes, con un hueso fuera, todos remando, todos tirando, todos intentando morir por sacar los puntos, y al final, pues bueno, lo más bonito en el fútbol es conseguir estos 3, pero bueno, si nos hubieran empatado me hubiera sentido igual de orgulloso, porque el esfuerzo ha sido brutal, ha sido descomunal desde el minuto 1 hasta el minuto 95. Content, no?, perquè m'he eixit des del primer moment a tratar de guanyar, i l'Ontinyent, pues, bueno, també, no?, crec que ha sigut una primera part ha sigut un partit molt bonic per a l'espectador, no?, en aquest sentit, i bueno, molt nivellat, hem tratat de generar, de deixar més clar encara per a la segona part què és el que volíem fer, i crec que continuava la cosa exactament igual de nivellada fins la jugada de l'expulsió de Francesc, que és un moment on se posava, en teoria, millor per a nosaltres, no? Ha sigut un partit de poder a poder, crec que la gent se pot anar molt contenta, dos grans equips, i finalment una acció de pilota parada ha decidit, i desgraciadament nosaltres, per la superioritat numèrica, no hem tingut la capacitat de fer gol, i mira que l'han tingut propet, no?, per a poder-ho fer. En aquest sentit, això, dos equips molt nivellats, i al final una acció de pilota parada ells han sigut capaços de guanyar el partit, i la veritat que en 10 jugadors s'han de fer molt bé. Els primers en avisar foren els alzirenys al minut 6, aprofitant una bona jugada d'Axo per a plantar-se a l'interior de l'àrea. La reacció ontinyentina no es va fer esperar i, per exemple, al minut 10, una jugada trenada acabava amb la passada al punt de penal per a Robert, que no troba porta i tirava alt. S'ha hagut d'esperar al 28 per veure la següent ocasió, ara per als visitants, amb Abel obligant a l'estirada de Raül. Els locals, al 35, tornaren a trenar el joc per la dreta per acabar amb un tir de Fernando Domènech al travesser. De la primera meitat encara quedaria temps per a 2 ocasions locals, com aquesta al 41, rematada de cap, obra també de Domènech. En la represa, l'Ontinyent es mostrava endollat des del primer instant. Quan es portaven 5 minuts, el primer contratemps de la vesprada arribava en forma d'expulsió de Francesc, per entendre el col·legiat que havia colpejat a Boix. Bueno, no lo he visto, la verdad que he visto a Sergio Boix que caía, pero bueno, ya sabíamos que Sergio Boix es especialista en esta serie de jugadas, lo sabíamos, lo habíamos hablado, pero bueno, ahora hablaré con Fran, no sé verdaderamente qué ha pasado, pero bueno, le han sacado la roja, nos hemos sentido bastante perjudicados, porque además, si lo recordamos, era nuestro mejor momento, estábamos apretando, estábamos teniendo ocasiones, estábamos encima de ellos, y yo creo que era cuestión de tiempo, ¿no?, de marcar el segundo y haber defendido un poquito más y con más variantes y con más opciones, ¿no?, a nivel de hacer los cambios. Poc després, al 56, tindria lloc el primer i únic gol de la vesprada amb un córner botat des de l'esquerra. Víctor Fuentes apareixia al segon pal per engaltar de primeres des de baix i llançar al fons de la xarxa. Al 58, Cristo perdonava el segon al plantar-se davant de Dols, però creuant massa el tir. Al 60 hi hauria gol anul·lat a Juanan. Al 68, els ontinyentins tornaren a acariciar la sentència amb un 2-2 de Rafeta i Cristo amb la defensa rival. Els visitants sí reaccionaren en diverses ocasions, per exemple al 70 amb aquest tir llunyà d'Àlex Fernández, o al 75 amb un baló penjat en l'àrea baixat per a Mauro Melo i rebutjat en 2 temps per Edu Mesas. Al 85 tindria lloc el segon entrebanc de la vesprada, quan Víctor Fuentes es feia mal al muscle en una caiguda. Jugaria la resta del partit sense moure el braç dret. Als últims minuts, els dos tècnics alçaven els braços des de la banqueta a l'estil Simeone, i els espectadors s'han alçat, han cridat, han suat i han patit al costat de l'equip. Un 10 para la afición. Ha sido uno de los partidos que me ha recordado al del Tarazona, cuando remontamos, que la gente estaba implicadísima con el equipo, y bueno, y cuando más
o menos fuerzas teníamos para poder afrontar estos últimos minutos y el descuento. Yo creo que la gente, la afición, ha sido de 10, ha sido espectacular. Ya te digo que es la segunda vez que he vivido una situación igual en cuanto a la afición y bueno, agradecerles ese apoyo y espero que repitan de aquí 15 días, que vengan, que nos ayuden, porque los chavales yo creo que les han dado un plus, les ha dado algo más y eso nos ha hecho aguantar contra un buen equipo y defender todavía con un poquito más de fuerzas. Dins dels 4 minuts d'afegit, que han acabat sent més de 5, Cristo tornava a perdonar el segon gol plantant-se sol davant Dols. Al principi del partit, no, estava comentant en el Presi, no, que la veritat que arribar en el partit 25 en 3 derrotes sols, no, un equip com nosaltres, no, que sabeu que tenim un pressupost molt reduït, no, estem parlant de que no pleguem a 7.000 euros, no, estem en una mitja de 300 euros per jugador, pues que en aquest moment estiguem aixina és per a disfrutar, no, i podem disputar en equips que tenen pues, més del doble del pressupost que nosaltres, no, i inclús anar-te'n aixina, no, en esta careta, no, a casa, no. Ja, sens dubte, la nostra ambició és tratar de clavar-nos en la promoció. Vull dir, Sant Medi contra tots, avui era el segon partit que hem perdut fora de casa, el segon partit, feia molt de temps que no perdíem fora de casa i s'ha vist que el nostre equip és un equip molt agressiu en aquest sentit i que ix al camp sense importar-li a on juga, no? La gent jove té això, també, no? La gent jove té això, no? I se descaro. Però bueno, vull dir, tractarem de continuar en la línia i tindre més encert a l'hora de finalitzar, perquè la veritat que hem tingut per a guanyar, com a mínim per a empatar y no hem sigut capaços. Y felicitar a l'Ontinyent per la victoria. Yo creo que hoy hay que felicitar también a Alcira porque ha intentado buscar siempre portería contraria, al igual que nosotros, y yo creo que eso, la gente que ha venido y ha pagado una entrada que hoy era jornada económica, creo que por lo menos es lo mínimo que merece un aficionado, ¿no? Venir a ver un partido de fútbol y que hayan tantas iniciativas, tanto de un equipo como de otro, tantas ocasiones, expulsiones, goles, al final es lo bonito, yo creo que los dos equipos creo que han puesto todo para que esto sucediera. Al final, triomf de l'Ontinyent, que es consolida en zona de promoció, ara en quarta posició amb 52 punts, només un darrere del tercer i segon classificat, Vila-real C i Castelló respectivament. El següent pas dels blanquinegres serà visitar al Torrevella el diumenge.